I ara, després del Comarques, l'espai del temps. Avui és un dia en què s'ha d'estar especialment atent a la previsió meteorològica. Poques vegades hem tingut temperatures tan baixes sostingudes durant el mes de novembre i això ha tingut efectes clars en el paisatge. Neu a només 500 metres del nivell del mar, arbre ja sense fulles, boira i gebre. Unes imatges, les que veuran, són d'Osona, que ens acompanyen en el comiat d'avui. Gràcies per la seva atenció i fins demà a les 2. Adéu-siau.